Un total de 310 municipis de la demarcació de Barcelona, tots menys la capital, gaudeixen del servei de teleassistència auspiciat per la Diputació, un servei que l'any 2005, quan es va posar en marxa, tenia 3.800 usuaris i que enguany ja arriba a 72.000 persones. D'aquestes, aproximadament un 20% són dependents i més de la meitat viuen soles. Potser l'aparell més conegut d'aquest servei de teleassistència és el que popularment s'anomena botó. Com ha explicat Raúl Gutiérrez, de Tunstall Televida, concessionària del servei, durant la fira del Congrés Mundial de les Smart City, es tracta d'un element vital per garantir que l'ajuda arribi als usuaris quan la necessiten. Doncs simplement prenent aquest botonet, automàticament, via ràdio, aquest botó connecta amb el terminal de teleassistència i hi ha una persona ubicada a prop de la plaça de les Glòries que rep una senyal d'alarma. Però la tecnologia d'aquest servei no s'acaba en el botó. Alguns usuaris tenen instal·lat a casa un detector de fums per evitar incendis. D'altres tenen un detector de moviment que s'activa cada vegada que la persona hi passa davant. Si en unes quantes hores no hi ha senyal del detector, s'activa una alarma. Fins i tot, un centenar de persones tenen un petit aparell que les geolocalitza en cas que es perdin quan surten, per exemple, a buscar bolets. Es fa també a través d'aquest aparell, que la persona pot posar a la butxaca sempre. Per exemple, va buscar bolets i es perd o cau, no? el senyor Marcel. Doncs prendria aquest botó i a través d'un sistema de coordenades GPS i altra tecnologia complementària el podríem ubicar, podríem derivar-ho a 112 i que anés a la seva busqueda d'ajuda. Més enllà de les novetats tecnològiques, la utilitat més gran del servei és el contacte directe amb la gent gran. Per això, el servei de teleassistència ha posat en marxa un protocol de prevenció, detecció i actuació davant els maltractaments. Un protocol que, segons la tècnica del Servei de Suport de Programes Socials, Patxi Ribas, ha demostrat ser molt útil. I hem desenvolupat una de les coses més importants que s'ha desenvolupat, és la prevenció, la detecció i l'actuació en el cas de maltractaments. Aquest any, 2016, al gener, l'hem posat en marxa i fins avui doncs, tenim ja xifres certeres de lo que està passant i estem coordinats amb els municipis i, per tant, ja estem actuant amb mesures de protecció amb els casos que estem detectant. De cara al futur, Patxi Ribas ha explicat que l'any vinent es posarà en marxa un nou model del servei de teleassistència més centrat en les persones. S'adaptarà de manera individualitzada a cada persona, segons les necessitats que tingui al llarg de la seva vida. Tot això amb un alt component tecnològic que s'espera que doni més eficiència al servei.